En quant als guanyadors, metges sènior de natació han sigut en tercera posició el doctor Gustavo Tonchitsky, que no ha pogut venir i recollirà el premi el doctor Jaume Roger. En segona posició el doctor Xavier Vial, ja podeu anar sortint. En primera posició el doctor Joan Miguel Mosquera. Tirem una foto. En quant a la categoria metgessa sènior, entregarà el premi el senyor Eric Villalón i la segona classificada és la doctora Lorena Marín i la primera classificada la doctora Dolors Ruiz, que m'ha comunicat que no pot venir. La categoria de metges veterans, el tercer classificat ha sigut el doctor Lluís Beciana. El segon classificat ha sigut el doctor Francisco Javier Fernández Soriano i el primer classificat ha sigut el doctor Antoni Salvador. Entrega el premi la senyora Núria García Timofeva. En quant a la categoria de metgesses veteranes, la tercera classificada ha sigut la doctora Marta Palau, que recull el premi, el doctor Antoni Salvador. La segona classificada ha estat la doctora Teresa Vinuesa i la primera classificada ha estat la doctora Luisa Morales. Entrega el premi al senyor Eric Villalón. Anem per la secció del pàdel ara. Els finalistes han sigut el doctor Ignacio Esteban i el doctor Albert Gargallo i els guanyadors doctor Ricard Vallvé i doctor Josep Massip. Entrega els premis la senyora Núria García Timofeva. Anem doncs per la competició estrella dels Medic Jocs, que és la que es presenten més metges, per la cursa atlètica. Guanyadors dels metges veterans B han sigut en tercera posició el doctor Xavier Sitges, en segona posició el doctor Jaume Serra i en primera posició el doctor Lluís Amat. Entrega els premis la senyora Núria García Timofeva. En quant a la categoria de metgesses veteranes B, tercera classificada, doctora Núria Sallent, segona classificada, doctora Yolanda Puentes, que recull el premi Lourdes López, i en primera posició, doctora Montserrat Ribas. Entrega el premi Eric Villalón. En quant a la categoria de metgesses veteranes A, tercer classificat, doctor Julio José Navaz, segon classificat, doctor Dani Panyar i primer classificat, doctor Ricard Verdaguer.
Entrega els premis Natàlia García Timofeva. En quant a la categoria de metgesses veteranes A, tercera classificada, doctora Pilar Iribarren. Segona classificada, doctora Marta Colodrón. I primera classificada, doctora Carmen Auñón. Categoria metge sènior, tercer classificat, doctor Roberto Martínez Rodríguez, segon classificat, doctor Lluís García i primer classificat, doctor Guillem Fluixà. Entrega el premi Natàlia García Timofeva. Doctor Legarre, recull el trofeig del doctor Lluís García. Metgessa sènior, tercera classificada, doctora Chin Chin Lin, recull el trofeig el doctor Amat, segona classificada, doctora Mar Carrizosa i primera classificada, doctora Susana Armengol. Entrega el premi Eri Villalón. I en quant a equips de personal sanitaris de centres mèdics, un any més guanya la cursa atlètica Mútua de Terrassa. Recullen els premis el doctor Daniel Panyar i la doctora Maria del Mar Lluc i el doctor Frederic Legarre.